recuperació de la dignitat, el salvament de la llengua i de la nostra cultura només depèn de nosaltres. Som catalans perquè volem ser-ho. Visca la terra, visca la llibertat, visca Catalunya lliure. El que sí voldria és que a partir d'aquest moment tinguéssiu molt clar, fiquéssiu a dins de les vostres ments un pensament vital. El poble que no lluita per la independència no se la mereix. Aprofitant aquest estat de malestar, tant de bo que aquesta indignació es pogués arribar a canalitzar cap a una consciència independentista. Ho necessitem. Tenim un gran país. Molta gent potser encara no ho sap, però tenim un país molt valuós que per poder recuperar la capacitat de seguir-ho sent necessita urgentment poder-se autoorganitzar. I això vol dir que necessitem, tan aviat com sigui possible, aconseguir la nostra independència. De la mateixa manera que l'any 1930 Gandhi va iniciar la marxa de la sal en defensa de la independència de la Índia, l'any 1963 Martin Luther King impulsà la marxa sobre Washington per acabar amb la separació racial, els catalans l'11 de setembre del 2012, enguany, marxarem sobre Barcelona per reclamar la independència de Catalunya. Un poble unit en marxa! Visca Catalunya! La independència la veuran els nostres nets? I ell contesta, no, la independència la veuran els nostres avis.